Ara us explicaré com fer una suma sobre la recta numèrica amb salts. Per exemple, si tenim el 26 i el 68, jo podria començar pel 26 o el 68. Si començo pel 26, després he de fer 6 salts de 10 i clar, potser em faltarà línia numèrica. És molt més ràpid i més fàcil començar pel nombre més gran, perquè en el 26 només hauré de fer 2 salts de 10 més les 6 unitats. Doncs vinga, som-hi. El 68 més el 26, i ja sabeu que va molt bé aquests quadradets, aquests rectangles, per després descomposar el segon nombre. El 26, si el descomposo, és 10 més 10 més 6. Doncs vinga, ara ja els puc situar sobre la recta numèrica. El primer de tot és marcar sempre. Recordeu-vos que marquem en vermell la meitat de cada desena, perquè ens ajudarà molt a situar els nombres. I ara comencem a situar-los. El 68, ja sabeu que és de la família del 60, per tant, començarem pel 60, 70, 80, 90, 100, ens podem quedar aquí, Aleshores, comencem a fer els salts. Situem el nombre 68, ja veieu que ho estic fent amb colors diferents perquè així es veu molt més clar. I ara he de fer un saltet de 10, doncs aniríem al nombre 78, he fet el saltet de 10, ara faig un altre de 10, anem al nombre 88, i ara tenim 6, però passo pel 90, no? Que és una desena exacta, aleshores aquest també el puc descomposar. Puc fer un saltet de 2 i un saltet de 4. I aleshores me'n vaig al nombre 94. Ja veieu que és facilíssim. 94. A veure, aquí baix. Tenim una altra vegada, torno a posar els mateixos nombres, i ara ho farem d'una manera més ràpida. El 26 el puc descomposar posant 20 més 6. I aleshores torno a situar el 68, i en comptes de saltar 10, ara saltaré 20. Doncs 78, 88. Faré un salt de 20, 88, faré el saltet de 20, i ara faig una altra vegada el saltet de 6, un de 2 i un de 4, doncs són 94. 94. I ara, la manera més ràpida de totes, el 68 i el 26, i ara el 26 puc fer un salt de 30 i li trec 4. Situo el 68, que em surt malament, 68, i ara salto 30, i aleshores 78, 88, 98, vindria aquí, he fet un saltet de 30, però ara he d'anar 4 enrere. I aleshores, si estic en el 98 i li trec 4, m'aniria al 94. I aquí li he de treure 4. I aleshores estic al 94. Ja veieu que vosaltres podeu fer-lo de la manera que us vagi més bé. De la primera, que és, doncs, potser és la manera més fàcil, la segona, que és més ràpida, i la tercera, que és més ràpida, la més ràpida de totes. Vosaltres mateixos i mateixes trieu la que us vagi més bé.